Els cercles de comparació intermunicipals és una eina de gestió que la Diputació de Barcelona posa a disposició dels municipis. Els cercles fa més de 20 anys que funcionen. La idea de comparar per millorar a través d'un quadre de comandament i ens permet tindre dades de serveis municipals i comparar-se els municipis amb municipis semblants i prendre decisions d'allò que poden millorar. Els cercles és una manera de valorar els mercats municipals d'una altra manera, no? I el dia a dia nostre doncs, ens ocupa molt de temps i quan venim aquí als cercles veiem tota aquesta tasca que fem al diari d'una altra manera i ens donen ganes d'analitzar les dades que aquí doncs, treballem. Quan sóc aquí sempre surto amb una visió molt positiva dels mercats i amb moltes ganes d'analitzar-los. Doncs la participació de Sant Boi als cercles i la meva en concret ens ha permet valorar en conjunt on es trobava el nostre municipi respecte a la resta de municipis de l'entorn. Ens ha facilitat unes dades que d'altra manera no haguéssim pogut obtenir i ens ha permet intercanviar experiències amb municipis tant del nostre tamany com més petits